Bona nit a totes i tots. Benvinguts a una de les nits més màgiques que des de la coalició Compromís per la Pobla hem preparat per tal de mostrar-vos la nostra candidatura municipal. Aquesta nit ens aplega un propòsit, presentar-vos l'aposta que fem des del valencianisme progressista, l'esquerra moderna i l'ecologisme polític per oferir una alternativa electoral útil, digna i il·lusionant a les ciutadanes i ciutadans de la Pobla de Vallbona. És per això que de la mà dels nostres candidats al govern de la Pobla, el candidat a l'alcaldia Josep Vicent i la presència de Fran Ferri com a candidat a les Corts Valencianes, us farem un tast del projecte municipal que junts hem construït. Un projecte de gestió municipal basat en la transparència, la proximitat i la participació ciutadana, on els poblans i poblanes esdevinguen ciutadans participatius, informats, conscients i transformadors. Un poble que defensa el seu territori, els seus valors naturals, els seus paisatges i la seva riquesa. Volem un poble sostenible i verd, que es desenvolupi aprofitant els seus recursos. Volem un poble que fonamente el seu progrés en la sostenibilitat i que genere llocs de treball i prosperitat. Volem un poble més democràtic, amb una manera de fer política transparent, honesta i al servei dels interessos de la majoria. Volem estrenar poble. Volem un poble més just, equitatiu i sanitari i solidari, on la sanitat, l'educació, la cultura, els ajuts per a les persones dependents i el treball estable, digne i segur siguin prioritaris. Un poble on l'interès general estiga per damunt del particular. Volem un poble on la riquesa la disfrutem tots. Un poble obert i tolerant, que treballi activament per la integració dels nouvinguts i siga avantguarda en polítiques d'igualtat de gènere, conciliació de la vida familiar i laboral, igualtat de drets civils i protecció dels més vulnerables. Volem estrenar poble. Volem un poble on el valencià sigui una llengua de primera, amb futur. Volem un poble orgullós de la seva identitat, que recolze la seva rica tradició cultural, musical i festiva. Volem estrenar poble. Configurem aquest compromís amb una perspectiva oberta, de col·laboració i de confluència amb totes aquelles expressions organitzades o de treball individual que puguen compartir els trets bàsics de l'acord. Compromís per la Pobla està obert a la incorporació d'entitats i persones per reforçar la pluralitat i la força d'aquest projecte polític. El nostre col·lectiu fa una crida a la societat civil de la Pobla a participar de la necessària rebel·lió democràtica a la que ens obliga un moment tan exigent com l'actual, amb una degradació política que ens avergonyís i amb una crisi econòmica de gran magnitud que genera atur, empobriment i degradació ambiental. Fem una crida a les poblanes i als poblans a la participació, a la il·lusió i l'acció, a no deixar-se emportar pel pessimisme i l'abstenció. Una altra manera de fer política és possible.